Caram, quin èxit. L'envejo. Per què? La seva trajectòria és admirable. El temps ho dirà. No, l'envejo perquè vostè té tot allò que tot escriptor desitja. Lectors de carn i ossos. En canvi, nosaltres, els historiadors, ens hem de conformar amb 4 deixebles desmenjats, uns enemics de càtedra i un sou ben magre. Ai, li dic de debò. Mengem poc i malament. Això li puc solucionar. Vingui al meu mas i menjarà com un senyor. Gràcies. Li prenc la paraula. El camp català és un reducte de bona cuina. Per què no escriu sobre cuina? Ho faré. Què li sembla, senyor Vicenç? A veure... I la Lola? Deliciós. Quin polític. Vostè arribarà president de la Generalitat. Jo? Seria un somni. Arribar president de la Generalitat.